aficionats, professionals i públic general. El Saló del Còmic ha obert les portes de la seva edició número 31, disposat a satisfer els desitjos de tota mena de lectors. El Saló enguany fa una aposta molt important per mostrar tota la diversitat i tota la varietat del còmic, la quantitat de gèneres, d'artistes, d'implicacions que té el còmic amb el cinema i amb altres indústries, amb programes culturals, programes per a escoles. Com cada any, el certamen esdevé punt de trobada dels tres costats que formen el triangle màgic de la indústria del còmic, autors, lectors i editors. Per nosaltres és una oportunitat de tenir contacte directe amb els nostres lectors, que tot i que el tenim a través de xarxes, doncs no és tan directe com quan vens aquí i et venen a veure. A part, també tenim l'oportunitat de portar autors i que la gent pugui conèixer-los, els hi faci una signatura, i això sempre agrada molt. I a part, presentem sempre novetats interessants. A banda de descobrir les darreres novetats, també és una ocasió per trobar aquell còmic antic tan anhelat. Pues normalmente las cosas que están agotadas, que no se encuentran ya por ningún lado, es lo que suelen pedir, y luego se venden por los personajes más famosillos, sobre todo relacionados con películas, Vengadores, Iron Man y cosas de esta. Els Venjadors, precisament, la Patrulla X i Superman, són superherois amb exposició pròpia, però aquí no s'acaben les mostres. Una de les exposicions que val la pena visitar és la dedicada al western. Hi trobareu més de 200 originals, entre els quals algunes pàgines dels actuals autors del jove Blueberry. Quan on treballa sobre una sèrie com Blueberry, quan treballem en un còmic com el de Blueberry, som conscients que abordem un personatge mític, un personatge enorme en la història del cinema. És un honor, però també una gran càrrega, perquè tothom espera molt de nosaltres. Un any més, la vitalitat del Saló recorda la bona salut del sector del còmic a Catalunya i Barcelona. Combinar la creació amb la indústria, amb el mercat, jo crec que és la clau de l'èxit, no? I per tant, nosaltres estem molt satisfets que Barcelona, en el marc d'aquesta gran aposta per la indústria editorial que també fa, el món del còmic tingui el seu espai reservat. No? Amb tres jornades més per endavant, el Saló del Còmic espera tancar aquesta edició arribant als 100.000 visitants.